Hola, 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 hola. Ja hi tornem a ser nova sèrie, nou episodi, no hem tardat tant com ens pensàvem i això és perquè hi ha ganes de jugar. Jugarem a un altre joc en català que he trobat. Són dels mateixos traductors, Pokémon en valencià. Tinc aquí els crèdits i hem de donar les gràcies a Eyof Gil, Aima Pepinillo, una tal Carol i no sé si em deixo algú més. De fet, no els conec, però gràcies per traduir jocs de Pokémon. Espero que ho seguiu fent, perquè des d'aquí ens agrada molt jugar en el nostre idioma. No em vull enrotllar gaire. Vull dir-vos que aquest joc no el conec tant com l'anterior. L'anterior, si no l'heu vist, va ser una gran sèrie. La recomano efusivament. Llavors, aquest joc no el tinc tant per la mà i pot ser que es compliquin les coses, pot ser que perdem més temps en els laberints que se'ns plantegin, etc. Però no vull perdre més el temps, anem al gra, seguirem la mateixa dinàmica, jugarem amb el mode repte, amb les mateixes normes que vam jugar amb l'anterior, i res, capítols d'uns 20-25 minutets i comencem. Nova partida. Espero que gravi, que s'escolti tot genial i comencem. Diu així: hola, perdona que t'hagi fet esperar. Et dono la benvinguda al món dels Pokémon. Jo sóc el professor Bedoll. Això és el que anomenem un Pokémon. Vale. El nostre món està habitat per Pokémons a tots els indrets. Tant en la feina com en el joc, aquestes criatures són els nostres companys, inseparables. I de tant en tant també fem combats amb ells. Però tot i la relació tan propera que tenim, encara desconeixem moltes coses sobre ells. I per això em vaig fer professor, per a descobrir els misteris que els envolten. Però parla'm una mica de tu. Doncs et parlaré de mi. Ets un noi o una noia? Sempre som noies. D'acord, em pots dir el teu nom? Sí. Li posarem com el canal. Cendra. Cendra. Fantàstic. Perfecte, has dit Cendra? Sí, he dit Cendra. Ah, Cendra, ja caic. Tu t'acabes de traslladar a Vila-real. És cert? Efectivament. D'acord. Posa atenció, la teva aventura està a punt de començar amb valentia i amor pels teus Pokémons. Estic segur que aconseguiràs allò que desitges. Vine a veure'm quan t'hagis instal·lat. T'estaré esperant al meu laboratori. Aquest joc crec que va sortir 2003, potser? O m'ho estic inventant molt heavy. Però des de que va sortir, posi un parell d'anys més que potser vaig jugar, no hi he jugat més. És a dir, vaig molt perdut en aquest joc, molt perdut. Això és un camió. Sortim del camió. Mare, ja hem arribat, carinyet. Deu ser cansat viatjar amb els trastos movent-se d'aquí cap allà. Déu-n'hi-do, tela aquesta mare que em fot aquí el deixonsis del camió. Bé, ja estem a Vila-real, què et sembla? És un poble prou peculiar, però sembla tranquil i acollidor. Vols veure la teva habitació, Cendra? Vinga, entrem. Doncs ja, amb la meva habitació. Has vist quina casa més bonica, Cendra? Els Pokémons de la mudança estan fent una feina impressionant i a més quan acabem netejaran tot el que embrutin. Hòstia, quin detall. Cendra, carinyet, no com els tècnics que venen per aquí a Barcelona que tela. Bueno, no sé què m'ha dit, que tens l'habitació, puja i assegura't de posar en hora el rellotge que et va regalar el teu pare. Abans de res vull canviar l'opció del text perquè em va lentíssim. Animacions sí, combat, fèiem fix, no? Per fer-ho una mica més difícil i el de més està bé. Vale, ara hem d'anar a pel rellotge. Vale, aquí tenim el rellotge. El rellotge està parat, cal posar-lo en hora. Vale, són les 5:23 de la tarda. Ara ja sabeu a quina hora estic jugant avui. Normalment jugo més aviat, Avui no sé què ha passat. Això són les 5, no? 20, 15, 20, 23 seria més o menys per aquí. Sí, vinga.
Cendra, t'agrada la teva habitació? Que bé, la veritat és que ha quedat molt rebonic. Els Pokémons de la mudança ja han acabat a baix, també. Que ràpids, que eficients que són, certament. Per cert, mira que tinguis totes les teves coses a l'escriptori. I deu haver una poció aquí, no? Magatzem. Treure objecte. Poció. Sí. Efectivament. Vale. Doncs ja ho tenim tot, mare. Em deixes marxar ja de casa, si us plau? Oh, Cendra, Cendra, vine ràpid. Mira, el gimnàs de Beniflora. Potser sortirà el teu pare. I fins aquí arriba el butlletí informatiu de Beniflora. Vaja, vaja, ja s'ha acabat. Crec que el teu pare ja havia marxat quan he encès la tele. Ah, així et deu voler dir sortir. Perdó. Per cert, el nostre veí és el professor Bedoll. És un vell amic del pare, així que potser hauries d'anar a presentar-te. Doncs vinga, cap allà que anem. El professor Bedoll. M'ha dit que està aquí a la casa del costat. No, aquí al laboratori, no? Uf. Quin records aquest joc. Vale, per aquí no està. El professor Bedoll està fent recerca de camp, és a dir, no està aquí. Què és la recerca de camp? Dius, estudiar les coses al seu entorn natural i no en un laboratori. El professor no és un d'aquests científics que només tenen coneixements teòrics. A ell li agrada experimentar les coses per ell mateix. Vale, suposo que hem de fer com en el Flama Roja, no? Anar cap a l'herba a veure què passa. Vale, aquesta nena em diu... Si vas per la brossa t'atacaran els Pokémon salvatges. És perillós si no tens el teu Pokémon. Vale, dec haver d'anar a la... Vull dir, no hi ha gaires més opcions. Si casa meva no és, si el laboratori no és, he d'anar aquí. Que això deu ser la casa del professor Bedoll, de fet. Hola, kids, tu... Ah, Cendra, de casa m'ho del costat, no? Tenim un fill de la teva edat, segur que sereu bons amics. Deu estar a la seva habitació, a la planta de dalt, vale. El anem a veure. Vale, no hi és aquí, però hi ha un objecte aquí. Ui. Ei, tu qui ets? Ah, Cendra, t'acabes de mudar, no? Jo sóc l'Agustí. Ui, quin nom, no m'agrada gens. Molt de gust. Mon pare, el professor Bedoll, m'ha dit que el teu pare és líder de gimnàs, llavors seràs molt bona entrenadora, no? Ah, que no tens Pokémon. Segur que si algun dia t'animes ho faràs molt bé. Ah, quasi se m'oblida. M'havia quedat amb el meu pare per ajudar-lo a capturar Pokémon. Cendra, ja xerrarem de cop. D'acord? De cop. Vale. No es pot robar aquesta Pokéball. Vale. No sé si estic una mica descentrat de la càmera, però bueno, en fi. Vale, i ara ja puc pujar cap aquí amunt, sembla ser. Ho sent, són els Pokémon salvatges fent rebombori. Jo vull anar a veure què passa, però no tinc Pokémons. Pots anar-hi tu, que ets major? Bueno, major. Ajuda! I aquí el tenim perseguit per un Zigzagoon. Ei, tu, ajuda'm, per favor. Mira la meva motxilla, hi ha unes Pokéballs. El professor Bedoll està en perill. Tria un Pokémon i ajuda'l. Vale. Gent, farem aleatori, vale? He obert aquí el... Perdó que s'ha parat la música, però tinc aquí l'obert lo del Google de generar un número aleatòriament i quan cliqui a genera sortirà un número de l'1 al 3. Començo a comptar per l'esquerra i veurem quin Pokémon ens surt, d'acord? 3, 2, 1... El número 2. Fantàstic. Doncs seguim. El número 2 serà en Fogatell aquest. Fogallet. 1, 2. Efectivament, no? Vale, en Torchic. 3 aquest Pokémon. Sí, m'agrada aquest Pokémon, de fet. Molt malament pel primer gimnàs, que recordo que era tipus roca. Molt malament. Però el Pokémon m'agrada. M'agrada bastant. La seva tercera evolució, m'enteneu, Arrap i Gemec. Arrap, doncs... I amb si el podem... Vale, sí, jo crec que el matem. Un placatge no em traurà gaire, vale. Això avança ràpid? Ah, sí, també avança ràpid aquí, aquest joc. És clau avançar ràpid. Vale, però no avancem gaire ràpid, que després ens morim a lo tonto. Vale, doncs en Foguell, molt bé. Uf, estava a la brossa estudiant Pokémons i m'han atacat. Quina sort que estigueres a prop, moltes gràcies, Ostres, tu ets Cendra, no? Aquest lloc no és per xerrar, anem al meu laboratori, d'acord? Així que ets la Cendra, el teu pare m'ha parlat molt sobre tu. Si no m'equivoco, encara no tens el teu propi Pokémon, veritat? Però com has lluitat abans, està prou clar que tens talent. Suposo que deu ser cosa de família. En qualsevol cas, gràcies per salvar-me abans. Pots quedar-te el Pokémon que has utilitzat com a agraïment. Vale, tenim en Fogallet. Fogallet. Ja que estem, per què no li dones un mal nom a Fogallet? Què faig? Els hi dono noms o respecto el nom que els hi han posat? És que són guais els noms que els hi han posat, Són guais.
Crec que conservaré el seu nom aquesta vegada. Va. Com que són molt xulos i són diferents, els conservem, vale? No li vull donar un nom. Si treballes de valent, estic segur que pots destacar molt entrenant Pokémon. També, l'Agustí també està entrenant mentre m'ajuda amb les meves recerques. Sandra, crec que seria una bona idea que fessis una visita a l'Agustí. Magnífic, segur que l'Agustí també se n'alegrarà. Vés a parlar amb l'Agustí i que t'ensenyi la base de l'entrenament. Vale. Doncs anem a veure el senyor Agustí. Vila Arrel, es diu al poble. Vila Arrel. Ens mengem la... Vale, doncs no està aquí l'Agustí. Ja dec poder canviar de poble. No tinc Pokéballs encara, no? No m'han donat Pokéballs, llavors si em surt un Pokémon salvatge perdrem aquesta ruta, recordem-ho. La ruta 101. Tu què dius? Els Pokémon salvatges es atacaran si vas per zona ambrosa, però això sol ser millor evitar-les, excepte si vols capturar-los. Ruta 101, la Vall Vella. Vale, de moment conservem la ruta. Si els teus Pokémon porta'ls al centre Pokémon. Vale. Vale, conservem la ruta, gent. Conservem la ruta. Molt bé. Vale, hem arribat aquí a la Vall Vella. Hola, treballo a la botiga. Acompanyen, per favor, dona'm Pokéballs, senyor, sisplau. Això és una botiga Pokémon, es reconeixen pel seu sostre blau. Venem tota mena de productes, inclús les Pokéballs, per a capturar Pokémons. Ara mateix estem de promoció. Pren aquest objecte i em don poció. No vull Pokéballs. Vale. Vale. Perfecte. Anem a curar. Tinc el Pokémon curat o no? En Fogatell. Sí, el tinc curat. Genial. No sé si l'hauria de pujar de nivell. Em posaré caramels estranys, ja sabeu com funciona la cosa. Ruta 103. Merda, aquesta ruta la perdem, tu. Bueno, en fi, no passa res. Hòstia, ja comencem amb els cops i els cops em desquadren la càmera, tio. Vale. Un rabigós. Hem perdut la ruta 103, ja recordem-ho. A rap. Jo faré el combat per pujar una mica a nivell, vale? Per pujar, de fet, un nivell, perquè ara... Vale, ara deu venir combat. Faré una cosa, pujaré un nivell, vaig a curar i lluito amb ell, vale? Vale, aquest no sé si el guanyem. Si em foto un crític, perdo, Uf. Vale, pugem de nivell, ara sí. Per assegurar-me una mica el combat, perquè és que si no, no ho veig gens clar, això. Vale. Vale, vaig a curar, no patiu, que vaig una mica ràpid. Primers capítols... Déu-n'hi-do, va bastant a l'idea aquest joc, de fet, Ja tenim el nostre primer Pokémon. I a lo millor farem les primeres captures. Vaig a mirar si hi ha repel·lents, ja que hi som, tu. Aquí a la botiga. A veure. Hola, en què et puc ajudar a comprar? No, no hi ha repel·lents. No necessito res si no hi ha repel·lents, així que... Vale. Ara escaparé per no haver d'haver de tornar a curar, perquè estic pràcticament segur que voldrà lluitar aquest home, El senyor Agustí. Vale! Vaja, així que aquests Pokémons viuen a la ruta 103. Ei, Sandra, mon pare t'ha donat un Pokémon, mola, ja que estem aquí, per què no fem un combat? Així sabràs el que és un entrenador de veritat. Vale, Agustí, porta't bé. Bueno, es veia venir que volia combat, bàsicament. L'hem de guanyar, tenim Ofegamolls. Ofegamolls contra en Fogallet. Estem un nivell per sobre. I li fem a rap, som més ràpids, em fas placatge, em treu bastant placatge, Hòstia. Vale, falla, hòstia que bé. Perquè això depenia d'un crític, Ja sabem com van aquestes coses. El mato d'un... Jo diria que sí, que el mato d'un altre rap. Vale, cop crític. Sort que depenia d'un crític, Vale, s'ha desmaiat. Guanyem 69 punts, pugem ja al nivell 7. Hem de mirar els líders de gimnàs. De moment no ho he buscat. No sé quins nivells tenen. Intensificar. Guai. Vale, hem guanyat l'entrenador Agustí. No tens mala mà, Sandra. Crec que ja sé per què mon pare està tan pendent de tu. El teu Pokémon et vol una muntonada i això que us acaba de conèixer. Sandra, crec que tens alguna cosa especial pel Pokémon. Bé, ja està bé de xerrar. Tornem al laboratori. Vale. Tornem al laboratori.
vaig una mica... Joder, no sé en quin moment em donen les sabates per córrer, perquè... Vaig al laboratori del mon pare. Cendra, tu també hauries de venir. Que sí, que ja vinc, Agustí, tranquil. I tinc la ruta aquesta 101 per atrapar Pokémons, llavors, ara per... Ah, sí, no? No, vale, perfecte. Espero que ara em donguin les Pokéballs i anem directament a formar equip. Vale. Hola, Cendra, m'han dit que has guanyat Agustí al primer intent. Això és impressionant, considerant que Agustí entrena Pokémon des de fa temps. Cendra, vaig encarregar aquestes Pokédex per les meves recerques. No obstant això, veient el teu talent, m'agradaria donar-te-la a tu. Cendra rep la Pokédex. Perfecte. La Pokédex és un aparell d'alta tecnologia que registra tots els Pokémons que vegis o capturis. També en té una l'Agustí, així cada vegada captura un Pokémon nou pot ensenyar-me les seves dades. La veritat és que em ve molt bé per a les meves investigacions. Guai, ja tens una Pokédex, tu també. Crec que necessitaràs unes quantes coses d'aquestes. I em dono les Pokéballs, vinga. Guarda Pokéballs a la butxaca, vol. És millor tindre molts Pokémons diferents. Per això vull explorar tota la regió i descobrir nous Pokémons. I capturaré els més guais que vegi, esclar. Vale. Doncs vaig a l'idea, Vaig al gra. Quantes me n'han donat? 5, fantàstic. Tinc el Pokémon a mitja vida o què? Joder, sí. Tinc el Pokémon a mitja vida. No obstant això, aniré a casa la mare a veure si em cura. No sé si la mare d'aquest joc cura. Hosti, que està aquí fora, la mare. Cendra, espera't! T'has presentat al professor d'Oll? Com? Que ja t'ha donat un Pokémon? Quin home més simpàtic. I veig que aquest Pokémon i em recorda el teu pare. Jo sí que no podré evitar que te'n vagis a veure amunt, però m'asseguraré que tinguis tot el que necessites. Pren aquestes espardanys. Perfecte, ja podem córrer. Aquestes sabates són tan modernes que tenen instrucció. Pren botó B per córrer com un llamp. Corre amb les espardenyes com estiguis a l'aire lliure. I pensa que ja tens el teu propi Pokémon. Ton pare ha d'estar molt pagat, però coneixem... Joder, estic llegint fatal. Quan estic... Va, vinga, carinha, que tu pots. No em cures, mama? Jo l'únic que volia saber si em curaves, mama. I bueno, les sabates m'interessen també. Crec que hauries... Vale, sí, em cura, vale. Vale, doncs anem de safari. Vale. Aquesta primera ruta no sé quin tipus de Pokémon pot sortir. Ara ho veurem. Molaria un Pochiena que té intimidació. Mira'l. El demano i surt. Un Rabigós. Un Rabigós femella. Una Rap no l'hauria de matar. Ai! Vale, li hem de tirar Pokéball, directe. Espero que s'atrapi. Espero que s'atrapi, gent. 1, 2, 3... Toma. Perfecte. Perfecte. En Rabigós amenaça els rivals ensenyant-los les dents i els persegueix incansablement. Tot i això, pega a fugir tan prompte com la presa contraataca. Hem dit que conservaríem noms. Perfecte. Doncs hi ha alguna ruta més. La de dalt no puc. La ruta de dalt no puc. Un altre Rabigós. I fugim. La ruta de dalt no puc. Curo. I aquí som, no? Vale. Vale. Fet. Tema objectes, parlar amb gent... No sé si ho faré o no, Em fa una mica de mandra. Vale. Aquí hi ha una altra ruta. I anem a mirar aquesta ruta, doncs. A veure què tal. Ruta nova i em surt un... Arugina. Una Arugina. Vale. Una Rap. El ferirem una miqueta. Vale, li puc fer un altre Rap. Vale. No, hòstia puta! Joder. Em fan cridar aquest joc. Tu creus que li havies de fotre un crític ara? Tu creus? Arugina. Mare de Déu. Pues res. Hem perdut una altra ruta, ostres. Ruta 102, Vallvella. Farem un combat abans d'acabar. Un combat una mica més seriós, no? En Fogallet molaria que prengués Asquas. I no hi ha cap més ruta aquí prop. Crec que... És una putada, haver perdut aquesta ruta, la veritat.
Si entrenes poc... Hòstia, que tinc la càmera, tio, cada cop que foto una hòstia es desquadra tot. Si entrenes Pokémon no pots negar-te a lluitar. Vale, doncs no m'hi nego. En Rabigós no el puc fer servir perquè té una merda de nivell. Ara demà ja em posaré caramels estranys i en principi ja estarà, ja l'utilitzaré. Però de moment anem a veure quan li fa una rap. Ull amb aquest Rabigós, Udol, què fa Udol? Es puja l'atac, ull. Ull que es puja l'atac. Jo el mato amb 3 cops, Placatge quan em treu placatge, vale. Tot i pujar-se l'atac em treu molt poc, Es torna a pujar l'atac. Vale, doncs ja està, aquest combat el tenim fet. He de mirar nivells del líder, Pensem-hi també. Moltes coses a fer tinc, Vale, pugem de nivell. Perfecte. Vull mirar estadístiques també. Vale. Anem a mirar les estadístiques d'aquests Pokémons. Dades. Vale, destarifat, El caràcter ja sabem que no tenim ni puta idea, perquè m'hi canvien el nom i llavors no sé quin és. Millora foc amb pocs PS. Vale, és la típica d'ell. I té PS 26. Té més atac especial que atac. Doncs jo em pensava que era al revés. I això deu ser perquè m'ha sortit malament de naturalesa. Té poques defenses, és de lo que va pitjor, i velocitat mitja. I en el gos aquest té fugida. Jo espero que quan evolucioni pilli intimidació. Si no, no em condé massa. És de tipus pervers, així que molt bé. I de moment té més atac. És un Pokémon d'atac. Bueno, ara poc es pot veure ara mateix. En fi. Vaig al centre Pokémon a curar, perquè crec que per posar-me caramels estranys, que he de buscar un tutorial, ho he de fer des d'aquí al centre. Llavors, ja que estem aquí ho faig. I ja em quedo aquí per demà. Perquè demà, més i millor.